ara em fareu la resta. Si canteu uns garrotins, això serà una festa. Agarrotin, agarrotant, Adioli, diguenet. Agarrotin, agarrotant, seguim un moment, mireu, com són pocs, podem fer coses fines. Això és un Adioli. És el Garrotin, que és la família de Ronda. Ell fa aquest ritme tan ben fet, penseu que és el millor guitarrista de garrotins del món. I no és broma. Teniu una persona de Mataró i de Lleida que toca garrotins com ningú. Mireu. Jo dic com s'ha de fer les palmes i si em feu cas veureu que lliga molt. La manera de pensar és molt fàcil. La paraula clau és patata. Patata. Veu? Suau. Vale? La palma contra la palma, les sordes. Llavors, quan fem la tornada, farem el mateix ritme, però farem les altres palmes, perquè és més volum. Ai, garroti.